Un home ha quedat ferit per inhalació de fum com a conseqüència d'un incendi a casa seva al centre de la ciutat de Tarragona. L'home ha estat evacuat a l'Hospital Joan 23. Els fets han tingut lloc en un pis del número 32 del carrer Sant Antoni Maria Claret. Per causes que es desconeixen, el foc s'ha originat en un dels habitatges de la primera planta de les 6 que té el bloc. Les flames han generat un intens fum negre que ha alertat els veïns. Els bombers de la Generalitat han enviat 7 dotacions i han recomanat als veïns que es confinessin a casa seva. L'avís s'ha rebut a un quart d'una del migdia i fins al lloc dels fets s'han mobilitzat agents dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana.